Agents dels Mossos d'Esquadra han detingut aquesta passada nit un home presumptament relacionat amb la mort violenta d'una dona a l'hotel Magnòlia de Salou. Els fets haurien tingut lloc la nit de diumenge, quan a 21:45 s'ha rebut un avís sobre una persona ferida de gravetat a les instal·lacions de l'hotel. Quan han arribat al lloc, els agents han constatat que hi havia una dona estirada a terra i un home al seu costat que presentava una ferida que s'hauria produït ell mateix. Tot i que el personal sanitari del SEM ha intentat reanimar la dona, finalment només han pogut certificar la seva mort. El detingut i presumpte agressor, un home de 30 anys, podria haver compartit un vincle sentimental amb la víctima i aparentment s'hauria ferit a si mateix durant l'episodi. L'home ha estat ingressat a l'Hospital Joan 23 de Tarragona i pròximament serà traslladat a disposició judicial. De moment, no és possible d'acreditar antecedents de violència entre la parella, ja que no residien a l'estat espanyol. Per la seva banda, l'Ajuntament de Salou ha convocat un minut de silenci aquest dilluns per condemnar els fets.